Amics, amigues, bona nit. Benvinguts a una nova edició de La Cafetera. Avui d'itxous, com sempre, molts temes en la taula i els nostres convidats ja a punt per analitzar eixos temes que tenim preparats per a tots vostès. Ells donaran el seu particular punt de vista i després, com sempre diguem, són els que tenen l'última paraula. Analitzarem comentarem, direm i buscarem eh, a veure què és el que passa eh, en la nostra ciutat i de vegades fora d'ella. Coneguem ja els nostres convidats, es començant per la meva escarre, la dreta de les seues cases, Mònica Richard, Partit Social de Gandia, bona nit, benvingut, com sempre. Bona nit, gràcies per convidar-me. Miguel Pérez, periodista, bona nit, com estem? Bona nit, bé, disposats un poc de costipaix, però disposats a donar guerra. Una setmana que s'ha presentat prou mogudeta per lo que fa referència al govern i a l'oposició. Sí, és, serà la tònica habitual i, a més a més, conforme vagin passant els dies i les setmanes, veurem que això va increscent. Bé, bueno, doncs pues és la, la nota que hem que comentar en aquest cas. Bé, bueno, don Javier Soldevila, Partit Popular, bona nit, benvingut. Bona nit i gràcies per convidar. Un tema, un pel·li ufarragós, però que vostè ens aclarirà, perquè sempre que parla, parla clar, parla per a tot el món i de vegades, bé, doncs hem de buscar... Eh, eh, això en un polític, que no, que no diga el que ell pensa que la gent té que entendre, quan realment lo que té que entendre és molt més fàcil de lo que pareix. Sí, nosaltres intentem sempre, quan expliquem les coses, explicar-les i documentar-les. Eh? Documentar-les i que la gent sàpiga sí, concretament una... què és el Sí, i tratar dexplicar en un, un llenguatge que la gent, que la gent ho entenc. Correcte. Don Eloi Pomar, guanyem. Bona nit, benvingut, com sempre. Moltes gràcies per convidar-me. Bon partit, l'últim, no? Sí, bé, em van expulsar, però bé. Saps que estic dient que... Però van guanyar, que és l'important. Exacte. Bé, doncs pues comencem. Comencem ja en el primer tema que tenim preparat per a tots vostès i és que des de fa tres anys i mig l'oposició en la nostra ciutat ha intentat fer dos tipus de política. Particularment és el que pensa, després ho comentarem i ho analitzarem. Primer, la política del descrèdit no va donar resultat. A continuació, la política de difama que algo queda, continua sense donar resultat. I a partir d'ara estan fent un altre tipus de política, en aquest cas, senyor Soldevila, que és la política de l'aport. I dic la política de l'aport perquè aquest refinançament del deute municipal pues, queda claríssim que ha sigut unes converses, un, un, una manera de tindre un, un tet a tet, un tu a tu, en el Ministeri d'Hacienda, de, de i que d'eixida ni es retallaran servicis, ni es retallaran O ni escuchar en impuestos. Sí, a ver el día el día 29 o 30 de diciembre sale en el boletín la relación la relación de medidas y de condiciones que, que tiene que cumplir el nuevo fondo de ordenación. Que es el fondo que, como hemos dicho en otras ocasiones, pues le va a permitir a Gandía pagar toda la deuda financiera a muy largo plazo y en unas condiciones de financiación muy ventajosas. Bien, esta semana pasada el alcalde se reunió con Gabriel Hultado, que es el subsecretario de, de, del Ministerio de Economía y de Hacienda, efectivamente para concretar que Gandía iba a estar en ese fondo de ordenación. Y que Gandía iba a poder acceder a, a refinanciar y a reestructurar esa deuda, que es el problema fundamental que tiene el ayuntamiento, y que además lo iba a hacer eh, con las condiciones que nosotros ya habíamos hablado, entre otras cosas, porque las condiciones salen reflejadas en el Boletín Oficial del Estado y por tanto nadie se las puede inventar. Lo que sí que queda patente y claro es que esas condiciones para poder entrar en el Fondo de Ordenación son, son condiciones que ya venimos cumpliendo a lo largo de estos dos últimos años. ¿Por qué venimos cumpliendo? Porque como estamos sujetos a un, plan, a un plan de ajuste por los mecanismos de pago a proveedores, esas mismas medidas son las que se han de aplicar en este nuevo eh, plan de eh, mecanismo de financiación. Por tanto, eh, medidas como reducir el 5% capítulo 1 y capítulo 2 ya se están cumpliendo. Medidas como que no se quite ningún impuesto de los que están en funcionamiento ya se está cumpliendo. Medidas como que el IBI ya estamos cumpliendo el, el objetivo del 0,25 por encima del mínimo del 0,60 ya lo estamos cumpliendo. Y estamos cumpliendo también la regularización del catastro desde hace más de un año. Por tanto, esas son las medidas que aparecen en el BOE, esas son las medidas que ya venimos cumpliendo desde hace un par de años, y por tanto, la consecuencia de entrar en este mecanismo no va a tener ninguna subida de impuesto para los ciudadanos. Por tanto, aquel que públicamente dice que. que, que esto, esto va a significar recortar servicios, va a significar despedir a trabajadores que estén tranquilos, que eso no va a ocurrir. En cualquier caso, cuando se anulan servicios o se despide a trabajadores, es consecuencia de quien pone la quiebra en esta ciudad. Y por tanto, no son esos los que ahora pueden tildar que eso se va a producir cuando es un plan que acaba de demostrarse que no va a tener consecuencias. Porque en este cas eh estem aludint a a aquesta política de la por dir-li a la gent neu en cuidadó que això pegarà un clafit sí o sí, quan el que acaba de del Sol de Soldevila és tot el contrari. Bé, la situació en Gandia jo crec que tot el món sap que, quina és. Econòmicament l'Ajuntament està pràcticament quebrat. 28 anys de govern socialista que han deixat tremolar l'Ajuntament. El Partit Popular va prometre, jo crec, que més de del que podia fer. Òbviament, en quatre anys és impossible solucionar la quebra, però la situació que tenim és igual o pitjor que la quan van entrar. I jo entenc que, tet a tet, vis a vis, la, la, relació que ha tingut el ministre amb, amb els representants de l'Ajuntament de Gandia, fonamentalment, és una cosa, és que el deute de Gandia s'ha de reestructurar, s'ha de refinançar i que això comporta una pujada d'impostos, que ja l'hem viscut. La pujada d'impostos ja vis... durant aquests quatre anys de, de l'obra s'han viscut. Eren necessaris, no eren necessaris, probablement fos necessaris per la situació, però això ja s'ha viscut. D'acomiadaments i coses d'aquest tipus, ja veurem el temps, el que diu, perquè quan tu has de retallar eh, has d'optimitzar recursos, moltes vegades sí que cal, sí que cal fer algun despido. I això no s'ha d'amagar, no això és una cosa que és probable que ocorri. Mm -hmm. En aquest cas, Mònica, tu vas formar part de l'anterior govern durant 8 anys i eh, prova palpable de que no estàs d'acord en la política que es feia és la teva eixida i la formació d'un nou partit. Des d'aquest nou partit, des del Partit Social de Gandia, com vegueu aquesta eh, bueno, reestructuració a nivell econòmic de la nostra ciutat? Nosaltres, donades les, les circumstàncies que s'estan veient en l'Ajuntament i veient el, el deute que se va, se va heredar, Pues la veritat és que t'has de moldar el temps que, que estàs vivint, Estem temps, pues, a lo millor, com, com bé comentàvem, no? que sí que igual cal fer retalls en serveis o igual arribem a, a despidors. A poc a poc el temps anirà de que de moment pues, es veguem contents de que es puga seguir continuant, però que no siga el refinançament motiu per a tornar a començar a gastar de nou. Ara hem de ser cautos, hem de moldar-nos a les circumstàncies i a poc a poc anar traguent d'este forat que va deixar el Partit Socialista a, a Gandia, a, a la ciutat, i que no tinguin que ser les ciutadans és que al final acaben pagant el, el pató o la, la, no? la mala gestió, no? per alguna part. Perquè en aquest cas és molt bonic, Miquel, eh, anar mitjant gambes, llangosta i cigales i el que vingui darrere que pague el còmter i damunt que fregues plats. Sí, el que passa és es que aquest deute, pues, evidentment, s'ha acumulat al llarg dels anys, els crèdits estan ahí, va es vam demanar per a algo, si alguna cosa no s'ha fet, evidentment encara estem arrastrant el eh, que són crèdits de, de l'era de Pepa Frau, i aleshores el eh, que no pot ser és que Gandia anara pues gastant conforme estava gastant. Clar, això mereix una resposta, això mereix una situació d'emergència de, que l'Ajuntament de Gandia està quebrat. Ja, però qui l'ha quebrat? Arturo Torró, el Partit Popular i aquí tindré clar que això s'arrastra arrastra igual tinc que siguin 240, que 260, que 280 milions d'euros 50.000 milions de les antigues pesetes qui ha fet eixe balafiament? Algú tindrà que dir alguna cosa al Partit Socialista? i són les mateixes persones que avui estan. Aleshores, el que no pot eh, fer-se és tirar les culpes, en aquest cas, a l'executiu, que el que fa és partir-se la cara anant a Madrid demanant favors i a ja veure quina forma es pot allargar tot aquest deute per a poder pagar-ho. Te recordo que, que estarem parlant del voltant de 40 o 50 anys pagar els deutes no dels bous ni de la pantoja, que això ja que hem clar. Hi ha que pagar durant 40 anys tots els deutes que s'han fet en, en els últims anys de, de govern socialista i això és molt important. Per ara encara el tema, Javier, i gràcies i gràcies que ens han donat eh, bueno, aquests anys per a poder pagar, és a dir, ara, en el moment que estiguen els pressupostos fets i confeccionats i es tinguin que aprovar, pagaràs 6, 7, 8 milions eh, al, al banc. D'altra manera, era impossible pagar el que volien els socialistes. Sí, de eso se trata. Es decir, eh, uno de, las, de, las, de los inconvenientes o de los, los imposibles para aprobar el, el presupuesto en este año era precisamente porque no se habían consignado los 26 millones de euros que nos tocaba pagar este año de carga financiera. Con este acuerdo lo, de, lo, de lo que se trata es, es de que bien, toda esa deuda que cada año se vaya produciendo te lo aplazarán a un crédito ICO, ya te digo, el primer año a coste cero, a tipo de interés cero y, a, y seguramente con algún año de carencia, lo cual significa mejorar el calendario, el calendario de amortización, que uno lo puede entender perfectamente, es como si uno tiene un crédito pagando su casa y si lo tiene que pagar en un año todo y no tiene ingresos suficientes, si se lo dejan pagar... A, a 20 o 30 años, pues la verdad es que puede ir más relajado y puede destinar los ingresos de cada año a otras cosas. De esto se trata efectivamente claro. y dejar muy claro: yo estoy hablando de las consecuencias de este mecanismo. Yo no estoy diciendo que Gandía tenga hoy una, una situación estupenda, no lo he dicho ni lo he dicho nunca. Seguimos teniendo una, una, una situación complicadísima porque, como ha dicho él hoy, y, y me alegro que lo diga hoy porque, porque yo lo he venido diciendo durante mucho tiempo, en cuatro años, ni en cinco, ni en seis, ni en siete, se arregla. Una quiebra en toda regla y de la magnitud de la, de la ciudad de Gandía. Lo que pasa es que, claro, llega un momento que uno tiene que tomar decisiones a largo y a medio plazo para que, bueno, pues la, en, en breve, en breve, pues eh, recuperemos la senda del crecimiento, recuperemos la senda de la, de, la, de la estabilidad, que en estos momentos no tenemos. Y por tanto, este mecanismo, insisto, Hablo del mecanismo, de este nuevo mecanismo, que es lo que la oposición lo tilda como que va a ser la gran ruina para Gandía. Este mecanismo, ha, hemos de dejar muy claro, que no contempla incrementos añadidos de tributos ni de impuestos de lo que nos hemos comprometido en los anteriores planes de ajuste. Quede claro, ningún incremento añadido, entre otras cosas, porque lo dice el Boletín Oficial del Estado, que al no haber entrado en el anterior plan y decaer y entrar en este, al no haber entrado en el anterior y entrar en este, decae el anterior y por lo tanto no hay que añadir las medidas al que ya venías haciendo. Lo dice el BOE, lo, dije, lo dice muy claro, y eso es lo que Gabriel Hultado, el subsecretario, le dijo personalmente a Arturo Torró, más o menos, lo que en breve, en 15 días, en, en 20 días, saldrá detallado, cómo se va a instrumentalizar el plan y de qué manera. ¿Ponemos bueno, fichita algo sobre el tema o cambian de tema? També de no, jo únicament volia afegir que a Gandia el PSOE i els seus diferents socis han quebrat Gandia, però també tenim un problema conjuntural, que la Generalitat, el PP, sense cap ajuda, també l'ha quebrat. Nosaltres trobem una situació que la Generalitat no te pot ajudar, que l'Estat està com està, i això és una realitat que vivim. El PP ha quebrat la Generalitat, el PSOE ha quebrat Gandia, i la pujada d'impostos ha sigut eh, dosificada durant aquests quatre anys, Pero es ser que Arturo Torroba por ahora empleo y el Atur está mesal que cuando entrareis. La situación económica sí está mesal que cuando entrareis. La situación económica es dolenta y la coyuntura es dolenta, pero cuando tú prometes cosas que son muy difíciles de cumplir, has de asumir este vos propósito. No di que siga fácil el ahora empleo, pero a día es una data objetiva tenéis mes Atur que en el mes de 2000, de jenero de 2011. Sí, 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 sí. Bueno, pues eh, parlarem, parlarem, parlarem més. de l'atur, que, que és un dels temes que teníem preparats, però per a, per a més saben. Canviem de tema i entrem en, en una bona, una molt bona notícia, perquè el govern de Gandia ha aconseguit que eh, el Ministeri de Foment torni a executar les obres d'accés sud al port. Eh, unes obres que es van iniciar, es van paralitzar per falta de ...de dinero y que ahora parece ser que se invertirán... ...sobre 100 millones de euros para que este sobre estire en avance. Si os ni va a sentir que es el que diría... ...el alcalde de la ciudad al respecto de este tema. Hoy Gandía ya va a hacer un hecho histórico... ...va a comenzar la unión de lo que es la carretera general... ...con el puerto, ¿vale? Hoy comienza y ahora en estos momentos... Eh, ...bueno, pues estamos en el tramo más complicado... Pues el tramo que lleva doble carril y lleva iluminación. ¿vale? También estamos de, de, de enhorabuena porque comienza un tramo um, paralelo con el hospital, con lo cual esta redonda nos va a dar mucha vida también para el hospital. Mónica, una buena noticia. Es Toco parte de, de, del Teu de, del Barrio Grauero. Molt bona notícia i molt necessària fer anys que l'esperaven. Això portarà doncs, que els camions no, no entren per dins del grau per anar a treballar al port. Esperem que porti un increment de treball en la zona, en la zona portuària perquè donarà facilitats d'entrada i, i d'eixida de, de vehicles, sobretot de vehicles pesats. I bé, bueno, doncs, ara si ja et diré des de foment per a, per a col·laborar doncs, per al grau, jo penso que és una molt grata notícia. Molt esperada. És una, una primera part, Miguel, eh, important, és la més dificultosa, però bueno, una vegada s'arranque, això ja porta bona perspectiva. Sí, fa anys que estava projectada la Nacional 337 des de la rotonda de Berreguard directament per darrere, per dir així, de l'hospital, per darrere depuradora, Creuara, de Puradora, creuar a de Rafalcaït i accedir al port, i era precís, és increïble que un port de, de, de la categoria, de, del volum que té el port de Gandia, tinga encara en, en, en el segle XXI que és suportar trailers, camions, vehicles pesats per dins del grau, i que damunt no pugui tenir aquesta fluïdesa, sent un port important, i que el volum de, de, de càrrega i descàrrega doncs, va sempre en augment. Aleshores, és una molt bona notícia, fa anys que estava projectat, fa anys que estava parat, i anar a Madrid, arrencar, aconseguir que això es posi en marxa, és molt bona notícia tenint en compte que el port de Gandia està eh, col·lapsat, està tancat, no, té, no, no pot eh, eixamplar-se. Aleshores, en aquesta carretera nova el que farà permetrà és directament accedir al port sense creuar la ciutat de Gandia com passa en València i en qualsevol ciutat més o menys comercial i de port de mar. Aleshores, eh, foment, comença a eixe primer tram, benvingut siga, i per lo menos veurem ja que el port de Gandia comença a despegar, que ja és oro, ja era oro, que per lo menos tinga un accés com cal perquè en aquest cas, eh, Eloi, eh, la gent no li dona importància a una cosa tan important com és aquesta. Eh, és, és un algo realment que, que farà molt més fluid el tràfic, i si accés serà molt millor per a tot el món, i sobretot és algo que sí que es té que pensar, encara que la gent no li dona aquesta importància, que realment repetís sí que té. nosaltres des de Guanyem ganem Gandia, una de les propostes més importants que tenim és el port. El port de Gandia és la porta, una de les portes econòmiques de Gandia, y a una data que es para mí insoportable para una ciudad que un por que es un motor económico de la ciudad estiga al 30% del segus es imperdonable el día de fomentar a taxe es una yo creo que es una gran un gran es una gran espenta para que este 30% aumente cada día sí que es ser que los alres en Sagrera grada que dos años paralizar yo que considere que es un, una, una Com a Guanyen Gandia ho hem dit sempre, el port de Gandia és una de les coses més importants per, econòmicament per a la ciutat. Dos anys paralitzat aquest projecte, ens congratulem de que això recomence després de dos anys i esperem que no torni a passar que, que es paralitzi després de les eleccions, perquè entenem que un 30% a, al seu ús a un port de gran dia que ha de ser un motor econòmic, aquests percentatges han de millorar. Perquè el que estàvem comentant, Javier, és això, que bueno, en aquest cas el govern té moltes coses entre, entre mans, però eh, té aquesta llumeta sempre a enxufar buscant eh, el, que, el que este accés tira avant. Un altre no s'ha de tal vegada preocupat perquè això a la gran o a la immensa majoria de la gent, doncs, quasi, quasi, com no ho té, no li dona importància. Sí, yo creo que ahí se ha hecho un esfuerzo muy importante, en primer lugar, porque bien, aunque tiene que existir siempre una lealtad entre administraciones al margen del color político donde se está, eh, este gobierno se ha caracterizado siempre por, por defender, por pedir, por impulsar todo aquello que es bueno para Gandía y, por tanto, eh, invertir en una infraestructura y, encima, que, que invierta el Estado en nombre, en nombre de la ciudad, y es una muy buena noticia, no solamente porque es una importante infraestructura, no solamente porque mejora la comunicación, no solamente porque siempre que se mejora la trama interna y externa urbanística y acceso al puerto, eso es positivo, sino como ha dicho el hoy, el hoy también, eso significa una oportunidad de que el transporte se equilibre, se, se equilibre en el proceso de futuro de incremento de la, de, del comercio marítimo de, de Gandía. Es decir, si el comercio marítimo de Gandía incrementara, lo, que, lo cual significaría que el acceso de llegada... Fuera más importante en volumen, pues nos estamos preparando a través de infraestructuras para que cuando llegue ese momento el, el tráfico se desvíe por fuera, no colapse Gandía y por tanto mejorar las tramas siempre es una noticia importante, positiva y además genera empleo en esta ciudad. Pues tornem, tornem a canviar de tema. De moment ja veuen que esta obra interessantíssima, importantíssima, torna a arrencar i esperen que sigui una realitat pràcticament en breu. Ja està, l'empresa adjudicatària pràcticament treballant en ella i quan estigui a finalitzar veuran quina diferència de lo que teníem abans a lo que teníem ara. Canviem de tema perquè l'alcalde de la ciutat, el senyor Arturo Torró, continua dient que l'operació Filtro, en este cas l'operació que es fa per a que tota la gent que vulgui residir, que vulgui viure en Gandia, passe aquest filtre, que si no tenen res que amagar no passa absolutament res, va continuar fent-se una política que pensa és més que positiva i que ara sentiran, ara sentiran que és el que pensa el Partit Socialista i és que no és prou que ho diuen així, que es porten a un diputat nacional per a que presente un projecte no de llei en el Congrés dels Diputats. Això és el que deia el senyor Toni Buig i senquen, senquen, perquè després analitzarem aquestes paraules. Això és el que deia. És completament intolerable que s'exigisquen a determinats col·lectius, ja siguin immigrants o no, de persones, requisits excepcionals i que comporten o puguen comportar la pèrdua de drets que en altres condicions no es, poden, no, es pedrien, no? I em tinc que referir, evidentment, al que està passant a col·lectius d'immigrants que són extracomunitaris en comparació amb els que són comunitaris i per quina regla de tres es dona uns privilegis a uns i se posa uns impediments als altres. Extracomunitaris és la paraula que volíem tindre en compte, perquè ara sentiran el que di al respecte el senyor Torró. A això de la senyora Diana o del senyor Boix i el senyor Rengo, que són els que la controlen, li ho passen a Ximo Puig, i Ximo Puig li ho passa a Antoni Subotella, que és el diputat que ha presentat a Sol en en Madrid, vale? contra el que ja se denomena Filtro Gandia. Vale? Entonces, eh, bueno, pues que no es, es, que no sabien eran socialistes de Gandía, però parece que és un es algo que és en los socialistas en general. Este home fa, diu, proposició no de llei sobre exceso de requisitos. El requisito de Gandía són es mateixos en Matellos, que en toda España. Se apliquen y después para no comunitarios. Mentira, se apliquen para comunitarios y no comunitarios. Se aplica para todos, incluso el requisito para españoles. A touch. El requisito se apliquen a toch, que es el de manar la documentación que demanda el Ministerio, y no un más. Que mato verifiquen la documentación. Punto. Verifiquen que el individuo de que vivo en vivo. Y lo que está en FEN, que vamos, que es... que el 70% estem empadronant més o menys un 99%, o sigui, que queda un 1% fora. També diuen que ve gent, que no ve gent que en se perquè té por de portar la documentació. Bueno, quan algú té por de portar la documentació, que la documentació no està correcta. Escolta, vol vindre bé. Però és que el 70% són de gent que no viu en Gandia, però estan acostumbrats, vivien en un poble de la comarca o en un altre poble, venint a Gandia perquè així és, és eh, centre de subvencions, ¿vale? de tramitació, i ho tenen tot més àgil. És una manera, penses, de d'esviar la pensió del que realment continua dient a nivell personal està fent-se bé, és a dir, si ningú té res que amagar no tenen per què tindre cap de problema presentar una documentació i deixe filtre per la Policia Nacional. Jo hi, ha, hi ha coses que me consideren molt perilloses de, de, de tractar, Un, el criminalitzar la immigració és una, una d'elles, tots sabem com ha evolucionat en diferents moments de la història, jo crec que, que un 1% dels empadonaments tinguin algun tipus d'irregularitat és un marge molt reduït. I a banda només és un... Crec que estem parlant de un 30% d'eix 1%, és a dir, un 0,3% de tots els empadonaments són per falsificació documental. Jo vull dir que s'està exagerant això, jo entenc que el Partit Socialista necessita d'on rascar, que el PP també Eh, el seu electorat o part del seu electorat li agrada que siga dura amb la immigració, però jo considero que això és un tema de legalitat. Jo això ho separaria del tema de immigració, això és un, un tema de legalitat. Les persones espanyoles, portugueses, de Romania, de Bolívia, d'on siguen, si s'han d'empadonar en Gandia, han de tindre els papers en regla. I si no, pues, intenta ajudar perquè es en regla, si no, pues, no pot ser. Això és un tema de legalitat, no d'immigració, com volen fer a creure, ni de racisme. Això és un tema de legalitat i a mi m'agradaria que el Partit Popular i el Partit Socialista deixaren a la ciutadania de Gandia tranquil·la i el nom de Gandia i que no es creen els noticiaris com si Gandia fos una ciutat racista. Perquè en aquest cas el que sí que està buscant és xenofòbia o el que està intentant eh, transmetre al, al, a la immensa majoria de la ciutat de que hi ha un filtre per, a, per als immigrants és el Partit Socialista. Jo pense que el Partit Popular acaba de dir ben clar que eh, siguen romanos, russos, de Baracaldo o de Valladolid. Sí, és a dir, és el que estem parlant, així el tema és de delinqüència, no d'immigració ni de persones, sinó de delinqüents, el que ve en un passaport falsificat, el que ve i diu que viu o no viu, el que ve a través de, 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 de xarxes eh, per tal d'empadronar-se-s'hi sí, i obtindre uns beneficis, estem parlant d'això. El que passa és que, en aquest cas, el Partit Socialista pues, vol fer veure que eh, l'alcalde de Gandia, amb aquesta mesura, el pues, que està fent és es criminalitzar la immigració, el que està fent és es, eh, posar eh, entre bancs a la gent per a que vinga a Gandia a, a empadronar-se, però cert és, si recordem quina era la situació del padró, d'on venim, què és el que ha passat? Estàvem en un 25% de eh, persones estrangeres empadronades en Gandia, que no sabies si realment eren O no eren. Lo que pasa es que ahora el Partido Socialista, pues en esta proposición de Jay, lo que vale es eh, Travel y Reddit. i dir davant de tota Espanya que Gandia el que fa és exigir uns documents quan l'únic que fa és posar-ho en mans de la policia. I lo trist és que n'hi ha moltíssima gent d'esquerres, moltíssima gent del Partit Socialista que diu té raó l'alcalde de Gandia, té raó, una, un delinqüent amb documentació falsa amb antecedents penals o buscat per la Interpol no pot estar eh, tranquil·lament vivint en Gandia i enganyant a la seua ciutadania. I lo més greu, tots tenim clar que quan anem als Estats Units passem un filtró. I no passa res si ningú diu que Barack Obama o que els Estats Units són això o són l'altre. Diu-ho a veure què és el que passa. Te'n vas a Anglaterra, el mateix. Vostè què fa així? Quant de temps ha d'estar així en l'isla? Eh, és el mateix. Sin embargo, la culpa sempre de l'alcalde de Gandia i del govern de Gandia per realment posar aquests filtres que, ja ho ha dit l'alcalde, veurem que d'ací un temps el filtre Gandia seran moltes ciutats espanyoles les que l'adopten. Pues, dit això, sabrem quin és el pensament del Partit Social de Gandia, però abans una xicoteta pausa. Continuem, continuem amb tots vostès i estava fent eh, un repasset eh, a eixa proposta no de llei que presenta el Partit Socialista al Congrés dels Diputats i és que mm, busquen, busquen moltes vegades marejar la perdi, com diria algun caçador. Proposició no de llei sobre l'excés de requisits que se sol·liciten a los extranjeros no comunitarios. És es que, repetim, Mònica, no és als no comunitaris, és es que són els de Beniarxot, de Benifla, de Potries, Rafael Cofer, Murcia i Albacete. És per tot el món. El que no es pot fer és fer demagogia d'un tema tan delicat com este i enganyar els ciutadans, perquè el que hem de fer és... Torn, jo penso que el Partit Socialista ha perdut completament la connexió amb els ciutadans, no saben la gent al carrer què està demanant i, què està, i què està, en què està a favor, perquè si parles amb qualsevol persona de Gandia, pensa que a ningú li sap mal que es demanen filtros i que es demanen proves. Si una persona és delinqüent i en un s'està demostrant que només hi ha un 1% de marge de persones que no compleixen els requisits, no s'estarà fent tan mal. No sé, que tots volem saber qui viu en front, al costat o en la finca de darrere de sa casa. No està de més, mai està de més. Perquè estem parlant no d'un tema d'immigrants, sinó de delinqüència. De delinqüència. que el Partit Socialista d hauria d'escoltar més els ciutadans de, de la seva ciutat antes de fer aquest tipus d'acusacions o de demagotge i intentar enganyar i marejar en aquest debat a, a ciutadans o inclús fer por a, als immigrants. És que no s'està tratant malament als immigrants. Perquè en aquest cas, Javier, políticament és incorrecto fer el que fa l'alcalde de cara a la galeria, però tots estan aplaudint aquesta mesura. Totes les persones que volen tindre una convivència sana i, i, i correcta dins de la seva ciutat. Jo estic d'acord en aquest tema totalmente con, con, con la política del alcalde, totalmente con la política del, del partido popular en gandía, entre otras cosas, porque el partido socialista tiene que empezar a adaptar su discurso a la realidad, a lo que piden los ciudadanos. tiene que hacerlo, porque si no... bueno, ya se está dando cuenta que va, va, va en picado, ¿eh? va cayendo en picado, porque, porque la ciudadanía está pidiendo que el ayuntamiento asuma también su competencia. y su competencia es velar por la seguridad de gandía, y velar por la convivencia de los ciudadanos. Y una forma de convivir es que cuando un extranjero, sea español, comunitario, no comunitario, de donde sea, quiere venir a trabajar a Gandía y labrarse un futuro, ya lo he dicho en alguna ocasión, no puede empezar ese futuro mintiéndole a la ciudad y a sus ciudadanos. Es decir, si yo voy a, a trabajar a una ciudad que me da esa oportunidad, llego y empiezo a mentirle a la ciudad y a los ciudadanos, hombre, pues muy mal vamos. Y por tanto, el alcalde... Y el gobierno de una ciudad tiene la obligación, fíjese, ya no digo el derecho, la obligación de velar por eso. Y solamente se pone un filtro. Un filtro donde, ya se ha dicho por activa y por pasiva, da igual que venga un inglés, un francés, un marroquí, un senegalés, un español, a todos. Y ahí es donde miente el Partido Socialista. Ahí es donde miente públicamente, ahí es donde manipula. Porque el filtro se aplica a todos, comunitarios, no comunitarios. Españoles de fuera, de dentro, y eso significa que nada tiene que ver empadronarse en, en Gandía de manera legal con criminalizar a ningún inmigrante, porque eso no lo ha hecho nadie en esta ciudad ni lo va a hacer. El Partido Popular no lo va a hacer nunca porque no forma no forma parte evidentemente de, de, de ningún tipo de, de actitud de un partido, todo lo contrario, se vela por la seguridad y al hacerlo para todos estamos demostrando que aquí no se mira ni el color de la piel, ni el origen, como se, nos acusa, como se nos acusa. Todo lo contrario, a todos igual. Por tanto, nada que ver, solamente es una cuestión de legalidad. Y tienen que decir muy claro, muy claro, el Partido Socialista, si lo que quiere para Gandía es volver al sistema anterior. Es decir, el Partido Socialista quiere, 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 tiene que decir al ciudadano si quiere que 200 personas que, bueno, que han presentado documentación falsa, que tres personas que se las adjudicaba una banda criminal, que dos buscados por la Interpol, si quieren que todo eso resida en Gandía, que lo digan bien claro. En esta ciudad el 99%, lo ha dicho el alcalde, se ha empadronado y no ha tenido problema, el 99%, fíjense, qué normalidad en el empadronamiento, y por un 1% de aquellos que quieren venir a trabajar engañando ya a la ciudadanía, a lo que sea, se ponen las manos en la cabeza al Partido Socialista, eso ese discurso tienen que cambiarlo porque se están alejando de la realidad. Ha dicho Mónica, lo ha dicho muy bien, que el ciudadano quiere que la gente se empadrone de acuerdo a la legalidad, entre otras cosas, porque es bueno para la ciudad y es bueno también para los inmigrantes que viven en Gandía de manera legal. Y eso no hay que olvidarlo. Perquè en aquest cas eh, canviem de tema immediatament, Miguel, eh, també apel·len un poc a que això està fora de la llei, quan realment eh, un alcalde, i en aquest cas un govern, pot fer el que crea convenient per a que aquesta eh, convivència sigui una cosa normal. Sí, no, hombre, fora de la llei. Eh, això és que eh, li ho podran contar a un altre, però jo calcule que un alcalde, sigui el que sigui, no actua mai al marge de la llei. És a dir, agarrar la documentació i portar-la a comissaria i que la comissaria verifiqui els datos, això no és il·legal. És te paren pel carrer i diuen, eh, mostren la documentació. El que passa és que volen enredar-ho de tal forma per tal de dir que l'alcalde de Gandia és un xenòfob o, o és d'extrema dreta o és el que vulguin però realment no està incomplint la llei, perquè identificar una persona i comprovar la veracitat dels documents que porto és legal. A tres calces són si foren un sí i a tres no. Exacte, que és el que ells volen fer no. a creure. Vé a veure, i si a mi una persona, els documents meu, es porta a comissaria, jo estic tranquil de que a a comissaria. El problema ve quan jo no vull. O quan em volto d'empadonar-me de en Gandia, pues me'n vaig a un altre poble perquè resulta que allí no passen aquest filtro. Llavors estic amagant coses i te torno a repetir que dubte molt que un alcalde, siga el que siga, de la localitat que siga, cometa una il·legalitat. I en aquest cas, l'alcalde de Gandia puc assegurar-te que no es comet cap il·legalitat en aquest tema perquè el que cabreja és que aquest filtro continuï endavant, servisca per a la ciutadania saber qui té al costat i ja t'he dit, com t'he dit abans, moltes ciutats, estic segur que uns, amagat ho fan, i ja tres, eh, d'ací no res, començaran a aplicar-ho, perquè efectivament, ací no podia entrar, qui puga entrar en documents falsos i anar a buscar i no està, i això no podia ser el que era. I si no, que li pregunten a aixes eh, més de mil persones que han tingut la fortuna de que tapiaren més de 250 vivendes que moltes vegades les gastaven com a pisos eh, pastera i, conseqüentment, el follo que tenien eh, eixes persones que paguen, pagaven i pagaran els seus impostos per a poder viure i conviure en pau i que alguns, me reserve la paraula, han intentat en la desgràcia i en el mal dels altres viure com a capitans generals. Gaste, canviem de tema en aquest cas i m'ho anem a una altra història, en aquest moment un poc també complicadeta, perquè uns diuen una cosa i els altres la rebateixen. L'única diferència estriba en què? Els que diuen una cosa, no aporten documents, i els que el diuen l'altre sí que els aporten. Pareix un poc enfollonat, però anem a sentir primer les paraules d'un regidor del Partit Socialista i després la contestació del govern. Fa deu dies vaig dir, si en deu dies tinc la informació, no tal. si demà me... tinc tota la informació que demane, ara ja no demana sols els treballadors d'IPG, ara la demane, si les 119 peticions d'informació si me són contestades, jo no tinc problema de retirar esta... ...esta denuncia. Esta denuncia, no han sentido la parábola ...pero era, era una cosa que raramente... ...fue el señor Mascarell... Eh, ...pues ahora alguna denuncia o alguna querella... ...en el chuchat. El que digan, aparéis el gobierno... ...a las tres minutos, no se esperen tres días... ...ni cuatro días, y en, en la mano... ...y el señor Rech contesta el siguiente. Contando... ...las peticiones creo que son... ...no me acuerdo exactamente cuántas peticiones ha realizado... Más de ciento y pico, de las cuales, solo según Costa remitido por Secretaría, hay 44, solo hay 44 que no han sido contestadas. Y de esas 44, hay temas que se han tocado en las se, comisiones de estudio que quiere el señor Mascarey y pedidas por el señor Mascarey. Tema, VIPEI. La valoración que dice para la compra de bipay parece mentira que el señor Vázquez salga diciendo eso, se la di en mano, la estuvo leyendo el día de la comisión. ¿Cómo sale ahora decir que no se le ha dado? no ve cómo les engaña, es que no quiere más que engañar, no quiere más que enredar, pero insisto todavía no hemos visto en esta legislatura ni una sola propuesta de beneficio de los ciudadanos de esta ciudad por parte del Partido Socialista. Analitzem, analitzem aquestes paraules, senyor Pomar. A qui li creixerà el mas? Perquè, bueno, és totalment contrari al que diu uno de l'altre. L'única diferència, reitere, és que uno apareix en documentació i l'altre de paraula. Jo no sé els ciutadans des de casa, però des de guanyem, ganem-nos una de les motivacions per a, per a trencar amb el bipartidisme és això. La ciutadania està preocupada de, de l'atur, del treball, dels motors econòmics, de que això funcioni, del turisme, Y el PP y el Partido Popular, pues con más con ustedes, pues es, no, es que no me dones a Sado, sí que te voy a donar, no me voy a donar, te denuncie. Ah, sí, pues yo también te denuncio a tú, que te impute, que no te impute. Pero yo creo que eso no favoreces a la ciudad, son temas de politiqueo, a mí el mal sentido de la palabra politiqueo, pero ya sabes, cosas que no aprofiten pero a la ciudad. Y esperen que entre ellos y pasen ve porque la ciudadanía está farta de los dos y, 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 y como les dicen, se les acaba el chollo. Perquè en aquest cas, Mònica, el senyor Mascaí diu que demanen 100 d'aneu expedients, de 100 d'aneu coses diferents, pa que sí, pa allà hi el senyor Javier Reis, diu que no, que d'això 100 d'aneu nada, que són 40 pocs. I deixos 40 pocs, més de la meitat s'han tratat en juntes de govern o en comissions. Entonces, eh, algo falla, no? No, la veritat és que ells estan completament d'acord amb el que estava dient. Elo, jo penso que els ciutadans estan patint, es fa, tenen falta de solucions, i portem tres anys amb dimes i diretes en jocs de xiquets, Tomàs, Tomàs, tu sí, jo no, al juzgado! I pareix que estiguem jugant i els ciutadans de peu estan patint i hi ha falta de moltíssimes solucions. Un dels motius de, de la creació, de, en aquest cas, de Partit Social, pues, va ser deixar por el tipus d'oposició que, que s'estava fent, que no estàvem donant solucions als ciutadans ni aportant tampoc res, i el que no volem és eh, pues que el bipartidisme pues, estigui fent, en aquest cas, una, una crispació i una, un tipus de política conforme, conforme estem veient de, de l'Itumàs i sense preocupar-se dels ciutadans de la nostra ciutat. Perquè jo penso, no sé si pensarà vostè el mateix, senyor Sol de Vila, en què estan buscant de quina manera, conforme sigui imputar, en aquest cas, el senyor Torro. Sí, jo crec que aquesta és es l'estratègia. Eh, l'estratègia és es, eh, l'obsessió fundamentalmente de parte del señor Mascaray, de llevar a los juzgados cualquier tipo de, de acción que hace el Gobierno. Es decir, si yo no he aportado nada a este Gobierno ni a esta ciudad en beneficio del ciudadano durante cuatro años, nada, además está, uno puede ir a, a las actas de los plenos y las comisiones y verá que el Partido Socialista no ha aportado nada en cuatro años. Por tanto, ¿cómo me presento yo ahora dentro, eh, dentro de nuestra mesa a la ciudadanía? Pues tratando de imputar a aquella persona que es el actual alcalde, que es el único que va a impedir que el Partido Socialista vuelva a la poltrona del poder. Y la única manera que, lo, que, es, que ellos creen que pueden hacer es imputando al señor Torro y al Gobierno del Partido Popular, como sea, como sea. La prueba la tenemos, es decir, no ha habido nunca, desde la oposición, nunca, tantas... Eh, denuncias en los juzgados y sobre todo por información y ahí es donde lo curioso porque porque Mónica y yo eso lo hemos vivido directamente desde dentro y desde fuera y sabemos que es precisamente el señor Mascarell y el Partido Socialista el que se ha acreditado siempre de no dar la información que el Partido Popular le ha pedido durante los pasados yo doy fe de los últimos ocho años es decir aquellos que cuando gobiernan no dan información y se libran de no darla, porque el Partido Popular para eso no acude a los tribunales, que esa es la línea que ellos pasan, ahora son ellos desde la oposición de que para cualquier cosa acude a los tribunales y más por la vía penal. Fíjese la estupidez y la barbaridad. Y fíjese la estrategia que están utilizando que, insisto, les va a salir mal, porque el ciudadano está cansado, el ciudadano está harto de ver... Y ahí quiero distinguir el hoy, porque lo has dicho, entre el Partido Popular hoy y el PSOE hoy. Porque es el PSOE el que acude a los tribunales. Es el PSOE el que lleva al juzgado el que no me entregue una información cuando él no entregaba nada. El PP, evidentemente, ante la acusación de una mentira, saca documentos. Tiene que defenderse de una acusación. Porque, oye, eh, es así. Es así. Si a mí me acusan y, y me, de algo, yo tengo que de, de defenderme. El señor Javier Rech ha sacado un documento de la Secretaría General, que es quien da fe de lo que está diciendo. Es el que vela por la legalidad de este ayuntamiento. Y en ese documento dice, bueno, pone en evidencia las palabras del señor y cuando dice 111 o 100 no sé qué. No, no, perdón usted. De las 111, se le ha dado información de todo y de 44, muchas de ellas se han tratado en comisiones de servicio en, toda, en, toda, en todas las áreas del ayuntamiento. Y por tanto, y acabo, y acabo, el, el problema del Partido Socialista en estos momentos es que aparte de acudir a los juzgados de una manera ilícita, que espero que los jueces se den cuenta al final de cuál es esta estrategia, espero que se den cuenta, y que al, y que al final eh, en esas cuestiones, en fin, a veces no se acepten porque, porque no tienen sentido, el problema del PSOE es que además han pasado una línea que nunca se había pasado que es la línea del ataque personal y profesional de las personas. Es decir, si el Partido Popular nunca ha acudido a los tribunales por pedir información que no se les daba, el PSOE acude a los tribunales y además ahora uno no tiene más que ver el reparto de panfletos que se ha hecho por Gandía, de la figura del alcalde de Gandía, apelando a cuestiones personales. Y apelando a, a cuestiones profesionales. Esa línea nunca se ha sobrepasado en política, ni en el PSOE, ni en ningún partido de Gandía. Y me consta que gente importante del Partido Socialista, me consta, porque así me lo han dicho, están cansados y hartos de la política que está llevando la señora Diana Brandt y los que la están moviendo en estos momentos. En aquest cas, vostè passa a punt i final al tema, senyor Pérez. El que està claríssim és que aquesta serà la legislatura que passarà als senars de la història com a la legislatura dels juzgats. Sí, és trist que, que les coses tinguin que dirimir-se en els jutjats quan tots saben el funcionament de l'administració local quina és. Podràs criticar o no, podràs estar content o no en com es fan les coses, però eh, és una falta total i absoluta de propostes de cara a la ciutat i a la ciutadania. No pot ser que en tres anys, que quasi quatre, el Partit Socialista no hagi a proposar res, no hagi vist res, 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 que hagi fet o ben fet l'actual govern. Siga del caire que siga, siga un parc que li han posat color verd o siga qualsevol obra o qualsevol eh, tema que hagi tocat el, el govern. Deixa forma doncs, no es pot construir el futur de la ciutat i molt mal va en este cas el Partit Socialista, i si fa cas de, de, totes les denúncies, querelles i que, que fa el senyor Mascarell, perquè la política no es dirimix en el jutjat. No pot ser que sigam cada dos per tres anant al jutjat, i el i jo t'imputaré, el que es busca és saber quina forma li posa la sancadilla per a que caiga l'alcalde i una vegada siga imputat. Pues, vam assistir al tema del plenari dels pressupostos, és a dir, eixa por del jutjat, no pot estar sempre volantera per ahir, per tal de que la gent no pugui exercir lliurement el seu dret a, a, a treballar i a fer coses de la política, com tampoc i la gent encara no li ho ha dit a la cara al Partit Socialista, no es pot criminalitzar a la gent que treballa per al Partit Popular o treballa en relació al voltant del govern. Mire, vostè l'hora empleo que tant està criticant el practicava a la seva forma. No pots criminalitzar a uno perquè resulta que estigui més pròxim o no al Partit Popular. Això és lliure i el que estan fent és que són més fascistes i més de dretes els propis d'esquerres que el que està ocorrent, i al final això a la ciutadania està creant un mal clima, i aquest mal clima no l'ha creat Arturo Torró, perquè Arturo Torró pot ser conforme siga, pot tindre una boca solta, pot tindre un verb curiós, però el que no pot ser és es que des del Martell, partit socialista, te criminalicen fases lo que fases. I això al final la ciutadania és donar la contra. Mònica, bueno, volies afegir alguna cosa? Sí, és que jo penso que aquesta serà la legislatura que passarà a la història com la legislatura de la crispació. O sigui, el que és verdaderament increïble és veure que els regidors actuals siguen de la força política que siguen, sobretot en aquest cas de, dels dos grans partits majoritaris, tant PP com, com PSOE, siguen incapaços de dialogar de res. En tota la legislatura no s'ha vist ni un sol projecte de ciutat que hagi sigut de ciutat on tots els grups polítics hagin, hagin estat eh, conjuntament apoyant-lo pel bé de la ciutat. O sea, és es que em pareix realment lamentable, i el que estàvem comentant, no? que se criminalitzi la gent que està treballant a lo millor per pa, als membres del govern. És es que tu no és persona darrere, té una família i tu els fills que alimentar i en aquest moment li ha tocat, no és es que siga més pròxim o menys, és es que és un professional i ha de treballar perquè ha de traure les castanyetes del foc. I és es així, però em, em, sembla molt lamentable que no s'arriba a cap tipus d'acord en membres de diferents grups polítics perquè, escolta, no tot estarà tan mal ni tot antes estava tan bé és que un dia són incapaços hasta de sentar sentats en una taula per fer-se un cafè i debatir, perquè Javier ha estat eh, en mi, hem estat 8 anys en, en el govern i hem sigut capaços d'arribar a acords entre tots i de comentar-nos les coses i, i, i dintre diferents punts de vista, però entre tots arribar un, a un consens. És que, és que el que està passant aquesta legislatura, l'únic que fa és perjudicar a la ciutat i creure cada vegada menys en la, en la política. política, cosa que tindreu molta feina els eh, grups que esteu ara fora, diguem, de govern, i que teniu aspiracions d'entrar sí. a que la gent torni a creure en vosaltres. El passa quan vius de la política i no estàs en l'Ajuntament, com el cas del Partit Socialista, pues, fas tot el possible per a tornar, perquè l'únic treball que tens és la política, estàs fora de l'Ajuntament, no cobres, i fan pues, aquest tipus de, de campanyes d'atacs personals, no contra el PP només, contra la resta de partits eh, emergents que hi saben que li poden llevar vots, com és el cas de Guanyem, Ganemos, Gandia i molts altres també que n'hi ha, l'atac personal és continu. Jo crec que les xarxes socials, qualsevol persona que mire, qualsevol membre de qualsevol partit polític que no siga proper al PSOE, té atacs personals de gent que, eh, de, de l'òrbita de, del socialisme en Gandia. És una llàstima perquè ens ho posen fàcil, ens ho posen I això, fàcil. I això no pot ser, Javier, que va en detriment de la credibilitat d'aquest partit polític o de certes persones mm -hmm. que sempre, o quasi sempre, emparats per l'anonimat que considera que és el més covard del món, es comencen a fer els tuíters eixos i, i, i perfils falsos i hi ha una plegema. Sí, Acabas de darle la, eh, eh, en la llaga, ¿no? El tema de las redes sociales, pues evidentemente yo no estoy ni en Twitter, ni en Facebook, ni en nada. No creo en las redes sociales, no porque no sea un instrumento que haya que tener en cuenta y un instrumento que bien utilizado es muy válido y muy positivo, pero lamentablemente en este país pues, eh, pues aparecen de cada, de cada un, un tuit eh, de esos que con, bien, no se esconde y que, y que aporta, salen 10 que, que es todo lo contrario, que van a destruir, que van a romper y encima escondidos en el anonimato. Pero yo pienso que, que, que por lo que estábamos hablando, que eso es producto de que el Partido Socialista, sobre todo en Gandía, no sabe estar en la oposición. Yo creo que después de 28 años gobernando en esta ciudad, se creyó que el ayuntamiento era suyo y hoy no sabe hacer oposición. Lo que dice el alcalde, su cortijo particular. Claro. Entonces, no, tanto no saben hacer oposición que no han aportado nada. Y eso la gente lo sabe. No han aportado nada. Entonces, como no aportan nada, tienen que quitar al alcalde de Gandía, al Partido Popular del gobierno. ¿Y cómo lo hacen? Juzgados, juzgados, mentiras, insultos, eh, pasar la raya a lo privado, a lo profesional, para ver si sacan. Es que ese es el problema que tiene el Partido Socialista. Y el ciudadano lo sabe. Lo que pasa es que no saben cómo quitarse esa espina de encima, porque no saben hacerlo. No han estado nunca en la oposición, no saben que en la oposición se sufre mucho, no lo saben, no saben que en la oposición no se recibe información, no se recibe porque ellos no la daban, y ahora quieren tener la misma o más que cuando estaban gobernando. Es decir. Eso no se puede no se puede arreglar así como así y los que vienen detrás están cometiendo los mismos errores. no era la, la personalidad si de Miquel, volía a algo. No, era, simple, el Partido Socialista no es que no apia estar en la oposición, eh, es que el seus 28 años de gobierno socialista es le, el deslegitimen para tornar a gobernar esta ciudad que ha quebrado. Sí. I ahí és on entren partits, com guanyen Ganemos Gandia, que sí que som alternativa, que sí que fem propostes i que la crítica personal i la crítica als jutjats la deixem al PSOE perquè no aprofita per a res la ciutat. Tornant a les redes socials, Mònica, eh, per part del Partit Social de Gandia encara no, ho, no ho heu escrit i les bofetades preguen per dalt, per baix, des de tota i esquerre. Ja no penso que sigui el Partit Social, sinó que la meva figura està vapulejada per tot això de tipus de trolls. El que passa és que al final hi ha una cosa que em reconforta, no? que sempre venen del mateix joc. Doncs al final li dic que algo estem fent bé des del Partit Social, algo estem aportant, perquè si és de veres que la nostra forma de fer oposició és en positiu, és aportant, és des del respecte i el sentit comú. Per això, des nostres, ja de puc dir que no hi ha ningú que tingui un perfil fals, era una de les nostres normes, nosaltres donem la cara amb noms i cognoms, serem nosaltres els que podem escriure un tuit o contestar, però no anem a faltar a ningú i no anem a entrar a descalificacions personals. En el cas de la meva persona, doncs jo entenc que hi ha gent del Partit Socialista doncs, que està dolguda amb mi, perquè doncs, jo vinc d'on vinc, m'ha criat dins del Partit Socialista, cosa que molts que n'hi ha ahir últimament no n'hi ha ni els conec ni els he vist mai, però bueno, jo els respecte, ells estan ahir ara, jo m'he naixit, no hi ha cap problema, però si sí es demanaria un poc de respecte a la meva persona, si és que jo no els demana res més, jo els respecte com a persones, ells tenen el seu discurs, jo el meu, pensa que estan enganyant-se, de totes, totes, que la forma de fer oposició no és la correcta, de totes, totes, i pensa que els ciutadans també estan veient-ho, però bueno... Una paraula clau que acaba de dir Mònica, respete unes paraules o una paraula que s'ha perdut desgraciadament en esta, en esta legislatura. Però en aquest cas no consideres que, no sé, el Partit Socialista tenia que pensar que la gent és molt més intel·ligent de lo, de lo que ells pensen que puga ser, perquè també eh, podríem pensar que si el tio o la companyia que va inventar Twitter Eh, haver sabut eh, com acabaria esta, esta història, s'haurà doncs, -hi dedicat a fer pastisses de camarrotxes. Ja, yeah, però és que al final eh, se lliguen ells mateixos, se retroalimenten, s'insulten ells mateixos i es pensen que tot això tot el món ho veu. Mira, no, a mi no em preocupa el que diu Twitter, jo us llisc i punto, jo no ho no tinc. Tinc el de falles i punto. I, sin embargo, veus el que es diuen i com actuen i, al final, dius, estos són capaços d'insultar-se ells mateixa i de crear el problema ells mateixa per tal, després, posar-li una solució. És a dir, és trist que s'hagi entrat en aquesta en voràgine, però, eh, te dic, és un grup, un sector, jo crec que minoritari en els partits, és que es dedica a, a fer per si falsos, a insultar al, al, al contrincant, perquè l'insult ja ha passat a ser l'arma de, de destrucció massiva de, de, del polític. El trist és es que sempre venim dels mateixos llocs. Jo, independentment de cada un del partit que sigui, de partits nous, emergents, de partits eh, històrics, jo crec que l'insult no hauria d'estar, sobretot està el respecte a les persones, pots comulgar o no en la seva ideologia, en la seva forma de ser, però clar, aquell que des de naixement, des de xicotet, està utilitzant la paraula mafiós, màfia, alcalde, Gandia, Arturo i Torró, no pot arribar a un port, a bon port mai, en la vida, en la vida, perquè des del principi, i que és acte de dir-ho, que puc dir que és un mafió si no passa res, doncs pues mire, vostè podrà dir el que vulgui, però el seu nivell de, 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 de diàleg, i d'arribar a un consens, doncs pues en aquestes paraules malament anem. Doncs pues després del que han dit, jo vaig a muntar una plataforma que ara està prou de moda, serà salvem la urbanitat, o salvem l'educació, o salvem el respecte, perquè desgraciadament Veuen que està perdent-se. Canviem de tema perquè en este cas, senyora Soldevila, hi entrem pràcticament en recta final. Una de les grans coses, pensa que ha fet el govern, ha sigut eh, repartir eixes 111 subvencions per a principi d'any, però la gent desconeix el que és la burocràcia interna i lògicament si donar una subvenció té els seus requisits, donar 111 eh, té més requisits. A hores d'hora encara no s'han recibit, però ja estan firmats per a que en pràcticament res aquestes eh, associacions esportives, culturals, etc., etc., reben aquests diners per a que puguen realitzar eh, amb tota normalitat eixa activitat. Però ja ha votat el Partit Socialista dient que s'ha incomplit la paraula, que quatre dies, nassos, tardàveu vosaltres un any en pagar-ho, així estan tardant quatre dies. Al quin cobraran? Digo jo, no sé. Sí, eso es nuevamente un, ca un caso más de lo que estábamos hablando. Este, este partido socialista ya no lo reconocemos porque, porque estas cosas yo le aseguro que antes no hubieran pasado así. La buena noticia, y es lo que hay que decir, es que efectivamente el, el alcalde eh, dijo que en el mes de enero se pagarían todas las subvenciones para todas las asociaciones para que puedan eh, bueno, realizar eh, su planificación anual y, por tanto, eso era positivo. Eso se dijo y eso se está haciendo. Yo, estoy, yo, que estoy en el Departamento de Economía y Hacienda, le puedo decir que el proceso administrativo de los decretos de 111 eh, subvenciones, de los decretos, de las firmas, de las contabilizaciones, de las ordenaciones de pago, todo ese proceso es tan farragoso, largo y pesado. Le aseguro que todo está en proceso. Y además le digo que la orden de pago, lo dijo ayer el Guillermo Barber, el concejal, la orden de pago hace unos días que ya se ha dado. Es decir, esté tranquilo el Partido Socialista, que esté tranquilito ¿eh? y que se aparte. Porque la, el compromiso de, de, de Arturo Torrey del Gobierno se está cumpliendo y ya se ha dado la orden de pago. Es cuestión de días. Pero fíjese. Fíjese que eso que es una importante noticia y que todo, todo el mundo asociativo eh, lo va a recibir y con agradecimiento porque le va a facilitar mucho. Fíjese la tontería. Volvemos a lo mismo. Yo es que me sabe mal criticar, pero fíjese usted y la incongruencia de un partido como el Socialista que finalizaba la subvención cuando ellos las daban, al final de año. Es decir, daban una parte cuando se firmaba el convenio, no al principio, cuando se firmaba, daban una parte. Y al final de año, cuando justificaban todo, se pagaba el resto. Al final del año. Y ahora que está ya da, da, dada la orden de pago hace un par de días y se va a cobrar en unos días, sale la señora Liduvina Gil a decir que está peligrando la supervivencia de un montón de asociaciones. Pero vamos a ver, señora. Si ustedes pagaban un año después. El totalidad, la totalidad de la subvención y empezaban a pagarla cuando se firmaron los convenios y no pasaba nada. ¿Cómo se atreve usted a decir por el retraso de tres días que está peligrando eh, el funcionamiento de las actividades? Es que es tan incongruente, tan absurdo, que yo creo que cuando ellos escuchen en las noticias se reirán de ellos mismos. Eso, eso es absurdo lo que se está diciendo. Pues... Insisto, ya se ha dado la orden de pago, ya se ha dado la orden de pago y en pocos días... Todas las asociaciones, porque se han hecho todas, no hemos hecho una, después otra, después otra, porque es un proceso tan farragoso que las ciento y pico se tienen que hacer al mismo tiempo. Cuando cobre una, cobrarán todas. Pues eso, en el meu idioma, es un valor de oxígeno. Es decir, que son 111 asociaciones, respiren tranquiletes, que cobrarán, o acaba de decir una persona que sabe mucho del tema. Mónica, no te mientes, pero a muchísimas Gracias, como siempre. Buenas buena Señor Pérez, como siempre, un placer tiéndolo así. Igualmente. Señor Sol de Vila, gracias. Buenas Moltes gràcies. Bé, sí, guanyem. Estava imaginant-te com el fundador de Facebook, estaves esperant tu de crear, i és una xarxa social, Mark Zuckerberg, Pues... Jo crearia un fort de pastissers oh, de pledes oh, i guanyaríem temps oh, i diners. Oh, oh, oh. A tots vostès que sempre tenen l'última paraula, gràcies, molt bona nit.